I un altre sector on s'introdueix cada vegada més la tecnologia és el de la dependència i la tercera edat. El Consell Comarcal del Garraf lidera amb el suport de tots els ajuntaments i agents del territori un projecte d'envelliment actiu i dependència que vol desenvolupar tecnologies i serveis que millorin la qualitat de vida de persones amb dependència. La Fundació Ave Maria, el Consorci Sanitari del Garraf, la Universitat Politècnica de Catalunya, l'Institut de Robòtica per a la Dependència i Neàpolis en prenen part en projectes encarats, per exemple, a crear una flota de robots mòbils per transportar materials als centres sociosanitaris i als pisos tutelats, promoure l'exercici físic o adaptat o crear un model d'atenció integral, entre d'altres accions. El pressupost d'aquest projecte, coordinat des del Consell Comarcal del Garraf, és d'1.500.000 euros. El 50% serà finançat pel Fons Europeu de Desenvolupament Regional, el FEDER, el 25% pels 6 ajuntaments del Garraf i el 25% restant pels centres impulsors de cada actuació.